Déu vos guard. He llegit el relat d'una persona que guardava en l'ànima l'amargor d'un mal record del seu pare ja mort. Li hauria agradat estimar la seva memòria, però no podia. Amb aquesta llosa al cor es va apuntar a un pelegrinatge a Roma, durant el qual, en cert moment, els seus sentiments es van trastocar i per primera vegada el record del seu pare va ser positiu i va notar despertar l'afecte que desitjava i no aconseguia. Va acudir al sacerdot que acompanyava el pelegrinatge a la recerca de la clau del que havia passat i el capellà, invocant la creença en la comunió dels sants, li va dir: és que amb la mort el parentiu no desapareix. Aquests dies tan assenyalats en la nostra liturgia, Tots Sants i el Dia de Difunts, ens porten a pensar en les persones que ens han precedit en el camí de la vida eterna amb Déu al cel, començant per la família pròpia. Cada any, el 2 de novembre, celebro una missa a la catedral per tots els fidels difunts de l'arxidiòcesi. El temple s'omple per recordar-los i pregar per ells i, sobretot, per oferir-los els mèrits del sacrifici de Crist, que són sobreabundants. Són moments de petició per les seves ànimes, per si necessiten encara la purgació per gaudir de la pàtria celestial i per donar-los gràcies pel que nosaltres som gràcies a ells i a les seves atencions. Aquestes dates ens faciliten també pensar en la santedat, que no és un premi als qui aconsegueixen alguna cosa reservada a molt pocs. Aquesta excel·lència competitiva és pròpia de la vida terrenal, on només uns quants aconsegueixen un campionat olímpic, un premi Nobel o inscriure el seu nom en la llista Forbes dels més rics del món. La santedat no es mesura tant per l'esforç propi com per l'abandonament en mans de Déu. Són molts els sants que ens envolten de totes les èpoques i també de la nostra. Joan Pau II va voler accentuar la crida universal a la santedat i la possibilitat d'aconseguir-la beatificant durant el seu pontificat més de 1.300 persones i canonitzant-ne més d'un centenar. Són models d'una vida d'acord amb la voluntat divina que només vol el bé per les seves criatures, però són només una petitíssima part dels sants desconeguts que no són anònims a ulls de Déu, religiosos, sacerdots i seglars, homes i dones de totes les edats i professions. La festa de Tots Sants és la seva festa i la nostra, que celebrem amb ells. Adéu-siau.